Coma patrocina els resums de la Lliga Andorrana de Futbol. A l'estadi de Xovall, Construccions Modernes Interclub Escaldes i Engordany buscaran allunyar-se de la part baixa de la classificació. L'àrbitre del partit serà Robert Zàlez. Compta amb la pilota que li cau a izquierda dins l'àrea. Malament el defensa, compta Pinho, gol! Gol de Pinho, 14 minuts, s'avança l'Inter Escaldes. Juga la pilota de Almeida, per la banda dreta la pilota per Ricardo de Almeida. La centrada és bona i el gol! L'empat de Quintela. Carles Quintela acaba d'empatar el partit per l'Engordany. La pilota la refusa l'Inter Escaldes, li cau a Carlos, puntada llarguíssima, compte que pot ser aprofitable per Izquierdo. Izquierdo a la frontal, quina vaselina i quin gol! Gol d'Izquierdo, 30 minuts de partit, es torna avançant al marcador l'Inter Escaldes. Pilota dividida al mig del camp, compte que l'aprofitarà l'Inter Escaldes, la passada és bona per Viegas, vaselina de Viegas i el gol! El tercer de l'Inter Escaldes, golaç de Viegas, 32 minuts de partit. I a la mitja part ja ho veuen els espectadors gaudint d'un gran espectacle. De moment les coses favorables a l'Inter Escaldes. Puntada llarga en defensa de l'Inter Escaldes. Ha refusat malament la defensa, compta ara amb Viegas. La passada per Izquierdo, fora! A punt de marcar el quart l'Inter Escaldes. Falta lateral ara del conjunt que va de verd. El xut que s'enverina i a punt ha estat de sorprendre amb aquest xut des de la banda esquerra. La falta és llunyant ara per l'Engordany. El xut de Mangual, doncs, anava molt ben dirigida. Només les mans de Miquel Almeida han evitat el segon gol de l'Engordany. Jugada per banda dreta de Ricardo de Almeida. Fa la centrada, la rematada en pròpia porta i el gol de Pino. Compte que resten 15 minuts i es complica la vida a l'Inter Escaldes. Ha servit ràpidament la falta a l'Engordany. Compte el xut d'Albino. L'aturada d'Almeida, corna. Ha estat providencial de nou el porter del conjunt que va de verd. Ha intentat ara controlar Albino una pilota. L'àrbitre diu que és el final del partit. Això va a guanyar l'Inter Escaldes a l'Engordany 3-2.